Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Connectem a la Casa Blanca en les últimes notícies. Molta polèmic sobre Donald Trump, que a Iran pretén tancar l'estret d'Hormuz per a que el petroli pugi fins als $200 i provocar una crisi mundial. Trump diu que això no s'atreviran a fer-ho. Que Estats Units i Israel intensifiquen els bombardejos sobre el Líban i l'Iran. Des de la Quas Televisió tenim les mateixes exclusives que els millors noticiaris del món. A Burgos, un home li ha calat foc a una vivenda i han mort 3 dones. Este individu ja havia estat a la càrcel per violència a altres dones. Molts països del món estan alliberant reserves petrolíferes per a intentar evitar la inflació, mentre Espanya encara no s'ha pres cap mesura. Les primeres cancel·lacions de turistes asiàtics a les falles de València degut al tancament de l'espai aeri d'Iran. L'Ajuntament ha tret una plaça d'encarregat a través de l'empresa pública Alem. També dir-vos que el DAI i a la Quas han presentat la 4a carrera de la dona que es celebrarà el pròxim 27 de març. Serà de 5 quilòmetres. I ara, als esports. Nova jornada de Champions, al descans Real Madrid 3, Manchester 0. Ja veurem com acaba. Demà per fi més sol. La màxima serà de 20 graus, encara que per al matí farà 9 graus. Normal per a l'època que estem. Bona nit i demà més. Ens agradaria a totes les persones que fem l'informatiu que ens donareu un like i vos subscrivireu o compartireu el canal. Ens donaria ànims. Moltes gràcies i demà vos esperem. Adeu.